Bona nit, avui obrim el Cardedeu informatiu fent un cop d'ull a l'últim ple municipal, on es va aprovar sol·licitar un crèdit extraordinari de més d'un milió d'euros. Els diners es destinaran a reparar els vasos de la piscina del complex esportiu municipal. Al Cardedeu informatiu d'avui també us explicarem que la Conselleria d'Agricultura obliga a instal·lar una tanca perimetral a les explotacions lleteres catalanes. Aquesta norma és única a Catalunya i suposa una important inversió econòmica. I avui l'espai de l'entrevista ens acompanyaran la Carla Serra i el Joaquim Granados. Ells van estar vivint a Nicaragua i van col·laborar amb l'Escola Inclusiva Cristal. De tot això de molt més en parlarem al llarg d'aquest Cardedeu informatiu. Comencem. El ple municipal del mes de juny, aprovat per majoria absoluta, sol·licita un crèdit extraordinari de més d'un milió d'euros. El motiu és la reparació dels vasos de la piscina del complex esportiu municipal. Les actuacions tindran lloc entre el mes de maig i l'agost de l'any vinent. Cardedeu aprova un préstec per a inversions del complex esportiu municipal. Es tracta d'un crèdit extraordinari de més d'un milió d'euros. Aquests diners es destinaran principalment a la reparació dels vasos de les piscines i ja de pas s'aprofitarà per adequar el recinte. Entre altres accions es crearà un espai de bar, tres pistes de pàdel i s'ampliaran les sales. Tenim un milió, que no dic que no ens el tinguem que gastar, però entenc que deu haver algun responsable que aquella obra estigui mal feta en el seu dia. On ens trobem, en quina situació ens trobem. I potser si ho haguéssim fet des del primer dia no ens estaríem ara gastant els diners que ens gastarem, però penso, com he dit, que és necessari. No estem en contra que el municipi presti serveis dels quals li són propis, és necessari, però sempre que aquests serveis no puguin implicar riscos en l'equilibri econòmic financer de la pròpia corporació. Això ens ha de ser la situació perquè és en general més endeutament. I, per tant, no sabem en aquests moments si haguessin tret novament una concessió de serveis a la gestió privada, que això ho hagués assumit a l'inversor, si ens sortia més a compte o no ens sortia més a compte. Intranquils estem en l'Ajuntament de Cardedeu pel fet de tenir un endeutament del 59%. El punt va quedar aprovat per majoria absoluta amb els vots en contra de Convergència, el PSC i el Partit Popular. Per altra banda, també es va donar llum verda a la pròrroga del contracte del servei de neteja dels edificis municipals amb la societat Clece. I va ser durant el torn de precs i preguntes quan va sorgir de nou la qüestió del casino popular ocupat. La proposta en què les activitats dels ocupants havien de conviure amb les del viver de Belllloc ha quedat aturada. Per altra banda, considerem, ja ho he dit, que és molt positiu el projecte dels vivers Belllloc i el que nosaltres hem posat sobre la taula en tot moment, amb els cops que hem parlat amb els companys i companyes d'Esquerra Republicana, és que creiem que aquests dos projectes han de ser compatibles. Nosaltres el que no entenem és que s'estigui confrontant un projecte contra l'altre. Nosaltres creiem que el que hem de fer en tot cas és fer possibles els dos projectes i que Cardedeu no hagi d'escollir entre un o l'altre. Creuen que la possibilitat de trobar solucions encara hi és. Ara bé, en cap cas si un projecte va en detriment de l'altre. La Conselleria d'Agricultura obliga a instal·lar una tanca perimetral al voltant de les explotacions lleteres de Catalunya. És una norma que afecta únicament els ramaders catalans i que suposa una gran inversió econòmica. El Departament d'Agricultura obliga a instal·lar una tanca perimetral als productors de llet de Catalunya. Aquesta imposició arriba en un moment difícil. Un moment en què els ramaders tenen moltes dificultats per assumir costos addicionals. El sector està patint una crisi bastant forta, tenim feina a poder anar subsistint i llavors, per veure'ns obligats a fer una cosa encara que necessària, perquè ho és, en un moment que tenim dificultats a pagar-lo, ho veig complicat. En el cas del Josep suposarà una instal·lació de 1.700 metres de valla. Com ha dit, però, està totalment d'acord en què és necessària.
Per què? Doncs perquè, bueno, s'eviten gossos, s'eviten guineus, s'eviten senglans, s'eviten aportar, a lo millor, pissoties des de fora, s'evita curiosos, a més, que a vegades tampoc aporten gran cosa de bo. Els ramaders tenen de termini fins l'abril del 2017. Des d'ara fins aleshores s'intentarà veure què poden negociar i si es pot disposar d'alguna ajuda econòmica. Un dia a l'any, Cardedeu s'omple de cotxes que busquen la benedicció de Sant Cristòfol. Enguany han estat uns centenars que s'han concentrat al centre de la vila. La festa de Sant Cristòfol és una celebració que Cardedeu va recuperar gràcies a l'Associació de Veïns. D'això en fa 20 anys. Des d'aleshores, un dia com avui, cotxes de totes les marques i tots els models es concentren al centre del poble. Aquesta concentració ha ajudat a revifar la participació en moments en què semblava que baixava. Va haver-hi un moment que semblava que baixava una mica, però bueno, ara ens venen molts cotxes antics, aquests cotxes clàssics, que li donen molta vidilla, i han passat, jo diria que quasi els 100 cotxes. Ens agradaria que vingués més gent, el que passa que aquest any hem agafat un dia de molta calor i suposem que la gent ha preferit anar a la platja que no venir. Des del passeig Mestre Alexandri, els automòbils han fet via fins a la plaça de l'Església. Allà el mossèn els esperava per beneir-los acompanyat del repic de campanes. Diuen que la benedicció protegeix dels accidents de cotxe. Per finalitzar la celebració s'han reunit al voltant d'un centenar de persones en una arrossada popular. Amb la panxa plena, l'associació ja comença a treballar en la propera festa, la de Sant Corneli. A la majoria de gent li agraden tant les vacances com també l'estiu. En canvi, hi ha més disparitat d'opinions quan es parla de la calor o d'anar a la platja. Veiem quina és l'opinió dels cardedeuencs sobre aquesta qüestió. El que més m'agrada és que els dies són més llargs. I, clar, d'en ple de poder sortir al carrer i gaudir més de la gent. La calor, només dolent la calor. La calor, les cues, quan vas a la platja, la gent... El que m'agrada menys... Pues la calor, està suat, que t'acabes de dutxar i mitja hora després ja estàs suant un altre cop. No? A l'hivern és com tot més apagat, més trist, i a l'estiu pues tot el contrari. El que m'agrada més és que em puc banyar a la piscina. I anar a la platja, jo... Pues el que menys m'agrada a l'estiu és la calor, si estàs treballant. I el que més m'agrada és estar de vacances. Sortir, anar a la platja, però amb una paradeta també, prendre alguna copa, coses d'aquestes. Perquè el dia és més llarg. Home, la piscina, la platja i la muntanya també. També és també. La neu. La neu a l'estiu és una joia. Si vas al Pirineu i puges a dalt i toques la neu, tenir calor i estar amb neu, fer un ninot de neu a l'estiu està molt bé. M'encanta tenir la casa neta, que durant el curs doncs és una mica difícil tenir-la sempre arreglada. I segona, m'encanta llegir. I la lectura doncs, em dona molt de plaer i em prepara doncs, de nou el curs. Tot el que es pot gaudir, que els dies són més llargs, piscines, platges, solet... I el que menys m'agrada doncs, és l'aixafogó, suposo que com a la majoria. Viatjar ens agrada bastant i bueno, també ens agrada molt anar en moto i viatgem molt en moto. Jo vengo d'un sitio tropical i m'encanta mucho el calor. Y ya apetecía este tiempo tomar cosas frescas, quitarse un montón de ropa de encima. Las vacaciones, las minifaldas, los petitos, los helados y lo que menos, el calor. El calor a mí no me gusta nada. Que puedo comer helados y poder ir a la playa, a la piscina. Lo que menos me gusta es los deberes y también hacer un poco de ejercicio. Bueno, a mí me gusta que el verano sea largo y que sea bonito y que si hace calor poder ir a la playa y refrescarte y si no, pues quedarte en casa tranquila para no tener calor. Ara us parlem de propostes tecnològiques. Us parlem d'una de molt jove. Jove perquè acaba de sorgir i perquè la seva creadora té només 16 anys. Ariadna Costas ha creat una aplicació mòbil per fer la ruta modernista sense haver d'anar al museu. Cardedeu ja té a la seva disposició una nova aplicació mòbil.
Una implicació que ens permet conèixer l'obra arquitectònica de Manuel Joaquim Raspall. L'autora n'és l'Ariadna Costes. Té només 16 anys i amb l'ajuda d'Àlex Latosa, director de l'Institut Manuel Raspall, han creat una aplicació de geolocalització turística. Aquest interès per l'arquitectura la volíem relacionar amb algun projecte que tingués una aplicació per la comunitat, és a dir, que pogués repercutir, que algú pogués aprofitar. Actualment, aquesta ruta del modernisme es pot fer amb el Museu Arxiu Tomàs Balvei, cada primer diumenge de mes. El desenvolupament d'aquesta aplicació, però, permet als visitants fer-la quan vulguis i com vulguis gratuïtament. Et surt un escenari on et surt, pots veure un mapa de Cardedeu i t'assenyala el punt on estàs situat. A partir d'aquí pots veure quines... les cases estan assenyalades en punts grocs i tu pots veure quines cases tens més a prop. I pots anar i pots clicar sobre els punts i quan hi cliques se t'obre una finestra on pots veure un text que parla sobre la casa, explica quan es va fer, detalls que es poden, que no es poden veure, coses curioses, qui la va encarregar. Es poden veure imatges des de tots els angles i en algunes també hi ha una web i un vídeo addicional. I a més també hi ha una audiodescripció per a persones invidents. El projecte forma part d'un pla individualitzat d'ampliació pedagògic. Aquest en concret va durar dos cursos, de segon a quart de l'ESO. Una eina que serveix per incentivar intel·lectualment els alumnes i que vol treure partit de les noves tendències tecnoeducatives. La Llar d'Infants Tàbit fa ja 25 anys que ofereix els seus serveis als nens i nenes de Cardedeu. Fa uns dies van poder celebrar aquest aniversari envoltats de les famílies i dels amics que no van voler perdre's la celebració. Els més petits van ser els encarregats d'amenitzar la festa amb les seves actuacions. Aquest any s'ha celebrat el 25è festival de la Llar d'Infants Tàbit i alhora els seus 25 anys. Els nens, vestits de diferents temàtiques, han ballat cançons de tot tipus. L'acte va tenir lloc al pati de la Llar d'Infants, on els alumnes s'hi van trobar envoltats de pares, mares, germans i altres familiars. Cada any és especial, per les ganes per part dels nens, els pares i les mares i també de les mestres. Aquest festival és per tots ells una celebració molt important, ja que porta molta feina i il·lusió al darrere. L'equip de mestres d'aquesta llar d'infants també ha celebrat 25 anys juntes, ja que hi estan totes des del començament, i per elles la llar és una segona família. Una part molt emotiva va ser el final, quan es va fer una sèrie de dedicacions i agraïments entre l'equip de treballadores. El festival també serveix per acomiadar tots aquests nens que l'any vinent emprendran el camí cap a l'escola. L'acte va acabar amb un esmorzar per tots els assistents. I com us comentàvem al principi de l'informatiu, avui tenim amb nosaltres a la Carla Serra i el Joaquín Granados. Moltes gràcies per ser aquí, nois. A vosaltres. Dèiem que veu estar vivint al Nicaragua, no? Ja veiem que porteu les samarretes corporatives. Estem preparats. Sí. Tu, Joaquín, vas estar-hi 7 mesos, ets professor, oi? Vas estar de voluntari. Sí, soc mestre de primària i quan vaig acabar la carrera amb la meva parella vam decidir anar a Anglaterra primer, a aprendre anglès, i quan vam tornar cap aquí vam estar treballant a una concertada i llavors vam decidir que seria el moment de fer un voluntariat i vam decidir anar a Nicaragua. Després de mirar molts projectes, el que més ens va agradar va ser el de Fundació Cristal, que era una escola inclusiva, i vam decidir anar cap allà tot aquest curs. I en el teu cas, Carla, vas anar-hi 3 setmanes per, amb un objectiu clau, i fer un reportatge. Exacte, jo sóc la germana de la seva parella i, bueno, i a mi em feia molta il·lusió, o sigui, jo això no ho puc fer perquè estava estudiant, però sempre he pensat que m'agradaria molt fer-ho, també tenia moltes ganes, i vaig pensar, home, doncs és l'ocasió perfecta per anar a veure'ls, a més viure com és aquesta experiència, i aprofitar per fer un petit reportatge i començar a tirar endavant jo els meus propis projectes. Quina va ser la teva funció, Joaquín, quan estaves allà? Què és el que feies exactament? Quin rol tenies? Doncs mira, jo estava d'ajudant del grup de 5è i 6è,
que era un grup amb només 13 nens, però de la meitat o més de la meitat tenien algun tipus de discapacitat i llavors necessitaven més reforç en aquella aula i a més era encarregat de fer educació física a tots els cicles. I llavors feia des de P3 fins a 6è educació física i a més vaig fer un projecte de... Bueno, un projecte esportiu al pati, vaig fer una, bueno, un camp de vòlei, un camp de futbol amb l'ajuda de la Federació Catalana de Vòlei, que ens va donar la xarxa i bueno, mira, amb quatre pals, quatre ferros, vaig fer un camp esportiu allà. No sé si tenies alguna experiència prèvia amb nens que tenen necessitats especials? Bueno, durant tota la carrera ho he tocat tot i és una assignatura que a mi m'agrada especialment, tot i que és una cosa que se'm fa difícil perquè sempre... veure nens amb discapacitat o amb disfuncions és complicat perquè som nens i no deixen de ser nens, però és una cosa que m'agradava i vam decidir anar allà també per això, no? Perquè era una cosa que a Nicaragua no és molt habitual i és una de les poques escoles inclusives que hi ha allà i ens va sorprendre molt i llavors ens vam decidir anar cap allà. A tu, Carla, què és el que t'esperaves això o què és el que més et va xocar un cop vas arribar a l'escola? Bueno, pues clar, em va xocar molt que és molt diferent, o sigui, jo sí que anava allà sabent que Sud-amèrica és molt diferent i que l'escola és molt diferent aquí, però sí que em va xocar molt veure pues, que és tot bastant com un caos. O sigui, jo m'esperava allà arribar i dir, vale, ara vaig a gravar aquesta classe, ara... Però allò és una mica campi qui pugui, vull dir, tu has d'anar... O sigui, uns nens venen aquí, uns van allà, i és una mica un desordre. Però també és lo bonic, veure com aquí és molt organitzat i tot molt quadrat, i allà és molt maco la interacció entre tothom, entre voluntaris, entre mestres, els mestres supermacos, et posen totes les facilitats del món. També em va sobtar molt que els nens no els hi sobtava veure una càmera. Aquí vas en una escola i tothom, ai, vull anar a la càmera, vull... En canvi, allà no, allà estan acostumats a... Bueno, que vagin, no sé, és tot com molt més natural, molt més... Aquí és molt més forçat, i això em va encantar, perquè em posava les coses molt més fàcils. No sé si creieu, potser, que les escoles d'aquí haurien de ser una mica més com allà, més que treballin les emocions. De fet, ara estan sorgint molts projectes nous, no? Escoles que no fan servir llibres, que tenen professors, més d'un professor a la classe. No sé si vosaltres enteneu l'educació primària una mica més per aquesta via. Sí, jo crec que hem de trobar un model que trobi l'equilibri entre el que tenim ara mateix aquí a Catalunya i el que hi ha allà, perquè allà realment, és el que diu ella, aquest caos que provoca... O sigui, hi ha una desorganització supergran. És a dir, no hi ha una estructura, tu arribes allà i, bueno, vas fent, i potser no tan desestructurat, però no tan estructurat com aquí, que has de venir, has de fer això, tal, i m'agrada molt que vagin sorgint escoles noves, perquè realment està demostrant que estem anant cap a una educació diferent, perquè realment som una societat diferent de fa uns anys i estem tenint una educació del segle XX. No sé si estàs treballant en aquest moment o has tingut l'oportunitat d'aplicar a l'aprenentatge que vas tenir allà aquí? Sí, he estat aquest... Quan vaig tornar a l'abril, em van trucar per la Generalitat per treballar i vaig estar a dues escoles diferents. I el que he intentat transmetre, sobretot, és la positivitat que realment està allà, no? Allà som sempre, hi ha molta positivitat. Qualsevol cosa, qualsevol pas és positiu, sempre en positiu, mai en negatiu, i és el que intento aportar, no? Sempre quan arribem aquí, normalment sempre solem destacar les coses negatives dels nens, sempre anem allà i, en canvi, les positives les deixem a un costat. I el que estic intentant jo és revertir aquesta situació, almenys a la meva docència i a les meves classes, i sempre destacar el positiu. I, òbviament, també el negatiu s'ha d'intentar millorar, però, en aquest cas, sempre per davant la positivitat. I l'aportació que vau fer vosaltres allà, al Nicaragua, què va ser? Què van aprendre ells de vosaltres? Bueno, clar, jo realment vaig estar molt poc temps, l'aportació la van fer ells, que són els que han estat treballant i els que han aportat moltíssimes coses. Jo, clar, des del meu punt de vista com a reportera o el que vaig fer, jo crec que he portat més una positivitat aquí que no pas allà, perquè allà, clar, jo, vull dir, simplement vaig gravar el que passava allà i la vida que feien ells allà. Però aquí jo crec que ha sigut una manera molt clara de mostrar a la gent que realment... fer un voluntariat no és dir, vale, vaig a fer un voluntariat i prou, que és aportar moltíssimes coses a la gent d'allà que realment aquí tenim moltíssima sort i tenim una sort que no en som prou conscients i que aquí se n'adonin que realment pues, val la pena i que també val la pena molt aprendre de la gent d'allà, que ens pensem, no, aquí tenim tot això, però és que nosaltres també hem d'aprendre moltíssim, moltíssim d'allà.
Ella ha fet una miqueta d'altaveu amb el seu reportatge, és a dir, ella un reportatge d'un dia nostre. I llavors, clar, un dia nostre es veu perfectament tot el que fem, tot i que hi ha coses, detalls que no es poden apreciar, com que ens dutxem amb aigua freda, una cosa d'aquestes que després es passa canutes, perquè realment tenim unes comunitats aquí que quan arribes allà les perds totes i t'adones que realment amb molt poc pots arribar a viure molt bé, no necessites tantes comoditats. I llavors la cosa que va portar, jo crec que va ser tota la positivitat que tenim nosaltres també i les ganes de millorar. Doncs vam arribar allà i vam intentar, doncs, com a mínim, donar una estructura al que és l'escola, perquè era una escola que s'havia canviat de centre, era un centre nou, i crec que nosaltres vam aportar tot això, no? I sobretot un reforç allà que és supernecessari, perquè a més de la dificultat que tenen a nivells de recursos econòmics i a nivells de recursos materials, doncs imagina't els recursos humans, no? I era una escola que no està subvencionada pel govern, que té totes les dificultats econòmiques encara majors, i aportar el nostre granet de sorra, doncs, ha sigut per ells una cosa magnífica. I qui pot anar a fer un voluntariat, anar en aquesta fundació, per exemple? Has de ser graduat en educació primària o pot anar a qualsevol perfil? A veure, realment jo crec que el perfil que hauria d'anar a les escoles és un mestre o alguna persona relacionada amb educació, perquè realment és el que pots aportar. Ara, que si tu ets arquitecte i tu vols anar allà i aportar el teu granet de sorra en un altre apartat que no sigui educatiu, està clar que seràs benvingut. Però jo crec que hauria d'anar gent del món educatiu a aportar aquest granet de sorra, perquè si tots anem sumant una miqueta, aquella escola al final acabarà sent pot ser un referent a Nicaragua, perquè realment fa una feina encomiable allà. En el reportatge dieu que el temps que heu invertit al Nicaragua és el millor que heu fet i que heu après a queixar-vos menys, a estimar més... Una mica tot això encara us en recordeu a dia d'avui o és aquestes coses que se t'obliden quan no, ja estàs immers en aquesta vida? A mi m'entra molta nostàlgia, perquè a més estic agregats al Facebook i em penjo fotos i m'entra nostàlgia i a vegades quan estic una miqueta així un altre cop europeitzat, que tu no estàs amb les comoditats i ja m'estic queixant per tonteries, no sé què, a vegades veig una foto i penso, ostres, mira, Joaquí, te'n recordes quan estàs allà amb la Mireia i tal? Doncs mira, tornem un altre cop a ser positius i a queixar-te menys un altre cop, perquè realment tenim tantes coses i tan bones que quan les perds o les aprecies al doble, saps? Quan tornes aquí, està per aquí. És que és increïble com estan allà, et canvia el xip inconscientment i quan tornes a estar aquí et torna a canviar, perquè allà no només dius, vale, estic allà i ho valoro diferent, no, si és que veus... És que veus els nens i nenes, és que des d'aquí els... Bueno, quan vaig anar cap allà, quan vaig anar allà vaig aprofitar a portar llapisos i coses que teníem aquí, que aquí no fem servir, i allà ho valoren moltíssim. I un simple llapis ho valoraven, o sigui, per ells era una passada, i és increïble com t'encomanen aquesta manera de viure i aquestes... En canvi, arribes aquí i ja tenim totes les comoditats i... Vull dir que és una passada com ens podem encomanar coses uns als altres i aprendre d'un dels altres, i és una mica això jo el que volia transmetre amb aquest reportatge. I què has fet amb aquest reportatge? No sé si l'has aconseguit moure, si ha arribat a moltes persones. Bueno, de moment, clar, jo estava acabant la carrera, o sigui, vaig anar allà entre quatrimestre i quatrimestre, vull dir que vaig arribar aquí, en final de carrera vaig intentar editar-lo el més ràpid possible per començar-lo a moure, el vaig penjar al meu canal de YouTube, el vam anar passant, però ara em vull posar, aviam si el puc fer, si el puc fer arribar a altres llocs, i de moment encara no l'he mogut gaire. Però la meva intenció és aquesta, que a partir d'aquí pugui moure'l i evidentment començar a fer altres projectes. Bé, nosaltres el passarem aquí després de l'informatiu, el reportatge complet. I no sé si podeu dir d'alguna manera la gent que ens estigui veient des de casa i vulgui animar-se o vulgui provar una experiència d'aquest tipus, què és el que han de fer? Doncs mira, realment és informar-se bé, és dedicar-hi temps. Si realment vols fer un voluntariat, has d'invertir temps. Has d'invertir temps a buscar un projecte que t'agradi i llavors està el factor econòmic que tu puguis permetre't, no? Perquè hi ha diferents voluntariats que et demanen diners, molts diners per fer-los. En aquest cas, doncs, ens demanava una certa quantitat, però que era bastant irrisòria, parlant d'altres projectes que havíem vist. I sobretot és informar-se. I si realment vols anar a un lloc en el que tens un conegut, que mira, Joaquín, tal, i vull anar, m'agradaria, doncs sempre estem oberts a enviar-vos un Facebook, un correu, el que sigui, per ajudar-vos. De fet, vam penjar el vídeo a l'Ustec dels mestres i dos o tres mestres ens van obrir per privat i dient-nos, ei, ens agradaria saber com ho fer, ens agradaria anar, i ens hem posat en contacte nosaltres amb la Fundació Cristal i hi ha gent que, de fet, aquest estiu anirà. O sigui que nosaltres encantats de fer de transfers entre uns i altres. Molt bé. Doncs moltíssimes gràcies per venir aquí a explicar la vostra experiència. I ara tanquem l'entrevista i passem a la plana cultural, perquè prop d'un centenar de persones han participat aquest cap de setmana a les activitats nocturnes que proposa el Museu Arxiu Tomàs Balvei.
I és que, com cada estiu, el museu amplia el seu horari per acollir diverses activitats culturals i gastronòmiques. Aquest dissabte, el Jardí de l'Equipament Cultural va servir d'escenari del Festival Cardamuts i també d'un tastet de productes locals. Un juliol més, les portes del Museu Arxiu Tomàs Balvei s'obren fora de l'horari habitual i acullen noves activitats a la seva terrassa. I és que aquest espai, envoltat d'arbres i amb el soroll d'aigua de fons, es converteix en l'escenari ideal per acollir contes, concerts i fins i tot sopars durant els vespres d'estiu. Nosaltres al museu des de fa ja més de 10 anys que estem fent activitats a l'estiu. S'han anat revisant, s'han anat reformant. Intentem cada any apostar per nous formats d'activitats a l'estiu, però el juliol ja és tot un clàssic. Les activitats d'aquest estiu van començar amb una visita teatralitzada que va transportar els assistents al 1901 i a les col·leccions de Tomàs Balvei. Aquest any el jardí també ha servit d'escenari pel Festival Cardamuts, acollint un contacontes per adults a càrrec d'Itziar Recalde i un tastet de productes locals. El museu és un espai on tu hi tens obra exposada o objectes i on pots venir a visitar exposicions, però sempre hi passen moltes més coses. Llavors aquestes activitats t'obren a la gent, és una manera també d'aprofitar algunes exposicions per fer altres activitats, perquè molts cops les activitats neixen a partir del contingut de l'exposició. Les activitats d'estiu d'aquest any es tancaran el proper divendres 15 de juliol, amb el sopar a la fresca i jazz en directe. Tot plegat, un munt de propostes que conviden a la gent a apropar-se una mica més al museu. Cardedeu ha celebrat aquest cap de setmana la segona edició del Cardamuts, el Festival de la Paraula del municipi. L'objectiu ha estat celebrar la paraula en totes les seves disciplines, amb narració oral, poesia, teatre i també cançó d'autor. Per la seva realització ha estat imprescindible l'assistència d'artistes tant locals com de fora, que han omplert els espais de Cardedeu amb les seves propostes. Avui diumenge es posa fi a un cap de setmana on la paraula ha estat homenejada. Cardamuts és el festival que celebra la paraula en totes les seves disciplines artístiques. Enguany és la seva segona edició, que ha estat possible gràcies a l'entusiasme que va recollir l'any passat l'organització. Ha estat un cap de setmana replet de narracions orals a racons molt especials, com el pati del museu, o actuacions musicals d'artistes locals en directe. La coneguda narradora oral, Itziar Recalde, ha donat veu a les històries de l'última sessió de contes dirigida tant als més menuts com als més grans. Els contes són per totes les orelles i les orelles són més grans, més petites. Sempre tenim aquesta idea de que els contes són per nens i arriba un moment que sembla que ja no ens toca. I els contes parlen de nosaltres, parlen de les nostres emocions, de les nostres vides i de les històries que potser ens haguessin agradat viure o que potser hem somiat o que potser també les tenim. Aquesta és la idea del festival, reivindicar els contes però també la paraula, en un moment en què a vegades la paraula no va acompanyada de tota la presència que necessitem. El Parc de la Serreta torna a ser l'escenari d'un nou cicle de circ i de cinema a la fresca. Dimarts passat va tenir lloc la primera actuació, que va anar a càrrec de Serena Bione amb l'actuació Iter. Televisió de Cardedeu va poder parlar amb els protagonistes just abans de la funció. Ella és la Serena Bione, una artista de circ italiana que es va instal·lar a Catalunya per amor. Amb el temps, ha anat variant de modalitats, des de les cordes, cintes i quadres aeris, fins a una combinació de dansa amb el muntatge d'aquesta estructura. El que m'agrada més és la perxa xinesa. M'he inventat l'estructura autoportant de perxa xinesa. L'espectacle va néixer després d'una llarga investigació. Vam estar com un any d'investigació amb l'estructura i amb la música, perquè el bo de l'espectacle és que tot va acompanyada d'una música original de Lluís i sense aquella no té el mateix volum tot. Constantment van innovant la música i els moviments. L'artista afirma que és un espectacle viu i això és el que fa que arribi al cor al públic. Però el bo és mantenir l'escena, sigui davant d'una persona, sigui davant de mil. Òbviament, l'energia que t'arriba d'un públic de mil persones que està amb tu és indescriptible. I la inspiració, bàsicament, eren els seus moviments i buscar sempre un fil conductor, que hi ha una melodia que és, bàsicament, el fil conductor de tot l'espectacle.
L'espectacle es va estrenar l'agost de 2014 a França i des d'aleshores han actuat a Itàlia, Alemanya, França i Espanya. La setmana passada es van lliurar els Premis Nacionals d'Artesania i els Diplomes de Mestre Artesà de l'any. El joier de Cardedeu, Alfons Riera, va ser guardonat per la seva llarga trajectòria i la seva aportació en la metodologia de l'aprenentatge de l'ofici. Riera fa 40 anys que es dedica a fer joies i més de 20 que exerceix de professor al Col·legi Oficial de Joiers de Catalunya. Diu que li agrada crear peces trencadores i que el seu objectiu com a docent és que Catalunya recuperi lideratge en el sector de la joieria. Justament el pin que va entregar a la Generalitat als premis l'havia dissenyat un dels seus alumnes. I ara en esports anem a veure el primer campionat de Karting Series que es va celebrar a Cardedeu el divendres passat. És la desena cursa dins les 15 que ofereix la competició. Vam tenir l'oportunitat de parlar amb el líder del campionat, un dels 29 corredors que va participar a la cursa del nostre municipi. Guants, sabates tancades i, molt important, el cas de conduir. Amb aquests imprescindibles ja pots cremar els pneumàtics participant a la segona edició del campionat Karting Series, un esdeveniment esportiu per amateurs que va fer parada al circuit de Cardedeu. Divendres al vespre, 29 participants arribaven al circuit preparats per córrer a la caseria, la desena cursa del campionat. Però abans de començar els entrenaments lliures, calia recordar-los les normes bàsiques per una competició neta. Sempre, a cada cursa, abans de començar, els hi recordem, sisplau, adelantaments nets, venim aquí a divertir-nos, no a guanyar a qualsevol preu. Al final, el que guanya, però no ha sigut net en pista, jo crec que quan se'n va a casa a la nit pensa, ostres, he guanyat, però potser no m'ho mereixia. A aquestes alçades de la competició hi ha 5 participants que se separen amb diferència a la classificació de la resta. Entre ells destaca un líder. D'un total de 15 curses del campionat, se'n comptabilitzen els 10 millors resultats de cada corredor. És per això que a partir d'aquesta desena cursa es començaran a descomptar resultats i les distàncies de la classificació es començaran a juntar. Jo per ara n'he guanyat dues, una a Altafulla i l'altra a Palamós, després he fet 2 segons llocs i 2 tercers, i això m'ha posat en una classificació doncs, amb 75 punts d'avantatge respecte al segon. Espero mantindre-ho, però la veritat és que per darrere ve gent molt, molt bona, inclús crec que millor que jo. Vull dir, he tingut una mica de sort, he escollit els moments més bons, però no vol dir que sigui el més ràpid. L'última cursa del campionat es correrà al circuit de Castellull, a la comarca de l'Anoia. Allà es farà l'entrega de premis per categories. Doncs nosaltres posem el punt final a l'informatiu d'avui. Ara podreu veure el reportatge dels nostres entrevistats, on veureu com era el seu dia a dia a l'Escola Cristal de Nicaragua. Ens veiem dijous altre cop a l'informatiu. Bona nit i moltes gràcies. Bona nit.